Doncs continuem així, companys i companyes, en Alcoi, en esta plaça, i és que hem de continuar informant perquè, bé, com saben, des de fa unes setmanes, des de principi de febrer, Alcoi patia un fenomen paranormal d'alguna manera, no? Un xiulit que en el barri de l'Eixample sonava de manera intensa les 24 hores i que ningú sabia l'origen. De fet, el veïnat va començar a preocupar-se i a manifestar esta preocupació, com els comentava, davant d'aquest fenomen. Per part del consistori, de l'Ajuntament, van començar a fer-se indagacions dels possibles motors, no? Doncs van revisar les instal·lacions fotovoltaiques, els possibles punts de llum on podia sorgir aquest soroll, el gas, els semàfors. La veritat és que no es trobava aquest origen i, clar, ja estava preocupant un poc a la ciutadania el fet que no es trobara el fil d'aquest soroll tan molest, aquest xiulit que, com diem, es repetia durant tot el dia. Afortunadament, doncs s'ha trobat ja l'origen d'aquest xiulit que es produïa en una instal·lació de gas. Afortunadament, com saben, ja des del consistori es va anunciar que ja no estava aquest soroll, que ja no es produïa aquest soroll i que havien trobat aquest origen en aquesta instal·lació de gas. També des del consistori informen que volen revisar a l'empresa que va fer, ben dit, la revisió en aquest moment, que va estar preocupant-se per totes les instal·lacions de gas. Volem veure aquests informes per comprovar perquè no es va detectar en aquell moment i s'haurà solucionat el problema amb anterioritat. Així que bé, afortunadament, això que començava a aparèixer ja una cosa paranormal s'ha pogut solucionar, tenia un origen molt concret i gràcies al treball d'investigació, d'alguna manera, de totes les instal·lacions i de tot el personal, doncs s'ha pogut donar solució. Així que, Alcoi, companys i companyes, ja no té xiulit.